Per inserir enllaços que ens duguin a pàgines concretes, tant siguin fora de la nostra site com a dins la nostra site, s'ho pot fer de dues formes. Seleccionem el text i inserim un enllaç. Aquí podríem seleccionar, com ja hem dit altres vegades, les pàgines de la nostra site, o en aquest cas anirà a un enllaç exterior. Copiant l'enllaç i la farem. De la mateixa manera, també les imatges també poden apuntar a una pàgina. Cliquem sobre la imatge, inserim un enllaç i copiem l'enllaç i l'aferram. D'aquesta forma, si previsualitzem, podem veure que aquest text ens durà a la pàgina de la Biblioteca de les Illes Balears i l'altre enllaç ens durà a la portada inicial de les classes del Classroom. Tornem a anar, tanquem la previsualització i podem continuar amb l'edició de les nostres sites.